Obrin un expedient a aquesta vila turística de Santa Eulària de Riu per permetre-hi el rodatge d'un reality de la televisió francesa. Costa fins a 10.000 euros per setmana. Els veïns s'han queixat de remors i escàndols. També han denunciat la productora per llançar focs artificials i coets a Cala Xarraca durant la gravació d'un capítol del programa. Bon dia. La patronal de cotxes de lloguer diu que n'hi ha massa a les illes. Parlen de 80.000 vehicles, però només la meitat estan registrats a la conselleria. El PI demana al govern que hi posi ordre. A primera hora del matí han comprovat que l'activitat a les empreses de lloguer de cotxes era avui ja molt intensa. Unes hores més tard, observaven com s'omplien els aparcaments de les zones turístiques. A Sant Telm, a les 12 del migdia, ja estudiaven penjar-hi el cartell de complet. I en alguns aparcaments, com el de Magaluf, ja s'advertia que no es permet a les empreses aparcar-hi els vehicles si no estan llogats. Anímicament enfonsats, així estan els treballadors de la bugaderia del polígon de Son Castelló, denunciada per les condicions laborals que oferia i per no pagar sous. Avui al matí l'establiment ja estava tancat al públic. Teníamos una condición laboral, vamos, denigrante, un trato fatal, como si fuéramos unos animales. Fonts de la presó de Palma qualifiquen de molt violent el reclús que ha denunciat el recinte penitenciari per un presumpte delicte de tortures. Assegura que va ser apallissat per funcionaris quan es trobava al mòdul d'aïllament. Té nacionalitat britànica i el consulat ja s'ha posat en contacte amb la presó per saber què ha passat. I polèmica a Palma per la primera correguda de toros de la temporada prevista per demà al Coliseu Balear. Avui al matí ja hi havia coes per comprar l'entrada per veure Juan José Padilla, Fran Rivera i El Fandi. Les associacions defensores dels drets dels animals critiquen l'estat de les instal·lacions i diuen que són un perill, però Cort afirma que la plaça és segura. Els esports, bon dia. El Mallorca juga avui cap vespre el segon amistós de la pretemporada contra el Roda de la primera divisió holandesa. Avui de matí, Fernando Vázquez no ha perdonat la pallissa física als seus homes, que també han assetjat els xuts de porteria. Escoltarem a Pol Roger, que enguany vol tenir més protagonisme que la temporada passada. Avui cap vespre també serà el torn de l'Atlètic Balears, que s'enfrontarà al filial del Bayern de Munic. Hores després de gaudir del ràfting a Àustria. Veurem com el Mercadal i la penya Ciutadella ja s'han posat en marxa en vista la nova temporada. I a la primera divisió, el Barça ha presentat avui migdia el portuguès André Gómez. El migcampista ha firmat per les pròximes 5 temporades. David Bustos ha rebut avui la insígnia olímpica del govern de les illes d'Eivissa, una illa on el futbol americà intenta obrir-se pas amb els llops d'Eivissa.